València contra uns vassalls seus, els quals havien capturat una nau catalana, i aquell rei sarraí el va desdanyar. L'arquebisbe de Tarragona va oferir tot el seu patrimoni, bon nombre de vassalls, 1.000 marcs d'or, 500 càrregues de blat, 100 cavallers armats i 1.000 infants, llancers i ballesters, i el pavor de Tarragoní, 4 cavallers i una galera armada. Quan va arribar el mes de maig de l'any següent, amb tots els jardins corulls de rossinyols, de flors i de perfums, el port i la meravellosa platja de Salou semblaven un camp de magnòlies amb aquell bosc de blanques veles a punt de salpar. La galera del Paborde, 125 naus grosses, armada no s'hi negués també els reis, que de Tarragona estant se'n van a sojornar fins al dia 9 de novembre al monestir de Poblet, per retre mercès a la Verge, que mai no el desemparava. Cal aclarir, però, que l'església, avui vergonyosament enrunada, s'hauria de dir Santa Maria dels Miracles, en plural, perquè la s'apuita per veure la nena, i doncs, morta la cuca, mort el verí. I una nit fosca com una gola de llop, en sortir del mas, el fadrí va ser assassinat a cops de